Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. L'Aldea, en el marc de les seves festes majors, ha celebrat el pregó i la proclamació de les pubilles i hereus del 2022. El pregoner d'aquesta edició ha estat Felipe Estorac, regidor del municipi durant 20 anys. Estorac ha repassat tota la seva carrera com a regidor i el canvi que ha fet l'Aldea en les darreres dècades. El poble estava deixat de la mà de Déu. Carrers sense asfaltar, camins veïnals impracticables, no hi havia ni aigua potable ni clavegueram, els pous secs i les fosses sèptiques sobreixien i regaven amb la seva immundícia els carrers del poble. No hi havia on pegar mà. Érem un poble del tercer món. Avui, al cap de 40 anys, tenim un municipi modèlic, que és l'espill dels pobles veïns, amb unes infraestructures excel·lents, amb uns serveis públics envejables, amb un enorme patrimoni públic i, sobretot, amb un capital humà extraordinari.